Eric Shine i no n'hi ha prou. Psicodèlica o no? No. No veus formes psicodèlics raros quan et lleves? No, el del teclat amb un àngel. Has estat mai al desert d'Exopotàmia? Jo mai, mai. Aquests nois parlen del desert d'Exopotàmia, tens idea del que és? Sí, però és un desert, no hi ha arbres i d'aquestes coses, no? Tu què has estudiat?